El turisme és una activitat clau al territori. La Costa Daurada rep cada any milions de visitants i, en conseqüència, genera llocs de treball i riquesa al territori. Però no només, per exemple, també té un impacte ambiental o social. Precisament, conèixer exactament la importància i el paper que juga el turisme és l'objectiu del primer estudi sectorial de la demarcació de Tarragona, que ha impulsat la Federació Empresarial d'Hostaleria de la província i que ja està en mans del Centre Tecnològic Eurecat. I com a sector important per al territori d'estimació, som un referent al Mediterrani. Però sincerament, hi ha moltes dades dels nostres propis sectors que desconeixem i és per això que m'han encarregat aquest estudi per poder saber qui som i on anem. A diferència d'altres estudis previs, aquesta vegada la investigació vol concretar més la seva mirada, analitzant l'impacte econòmic, la riquesa que genera i com és el teixit productiu, però també posant l'accent en la sostenibilitat, la qualitat, la mobilitat i l'atracció i retenció del talent. De fet, aquests són els 5 eixos que marcaran el programa de treball d'ara fins al 2021. Encara que l'estudi tindrà una durada de 3 anys, trimestralment s'aportaran dades a la Federació Empresarial. Així, el projecte oferirà coneixements als actors implicats per poder fer més competitiva la destinació i aprofitar les oportunitats que propici el sector. El turisme és una activitat en creixement, és una activitat en procés de diversificació, per tant, ja tenim una certa capacitat de pensar que això passarà. Si sabem on estem, podrem, diríem, acollir aquesta nova tendència de la millor manera, per tal, com he dit anteriorment, que això generi beneficis empresarials, però també beneficis socials i beneficis ambientals. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme hi destinarà 29.000 euros anuals, que a més de generar aquesta fotografia del territori, també ha de servir per elevar els resultats a les administracions per tal d'exigir més recursos o, per exemple, la millora de les infraestructures de mobilitat, aquesta vegada amb un estudi que justificaria les reclamacions del sector.